oso clavel dorado. Les padrines muy gentiles, les padrines muy gentiles, totes van de cinc en cinc. La una li diu a l'altra: mira que mamell estic, mira que mamell estic. Fora! Una ovella, serenya, merenya, llanuda, llanada, capi coronada, paret un corder, sereny, mereny, llanú, llanar, capi coronada. Si no hagués un per ovella, serenya, merenya, llanuda, llanada, capi coronada, no haguera parit el corder, sereny, mereny, llanú, llanar, capi coronada, tanga, xilla, bolvaig, navarresques, avicors, poprentes, carafuels, serra, teresa, el pepó, la marquesa, benicita, alcàtera, cases i cotes, els quatre columnistes de granotes, Benual, Torrete, Sant Leno, i el Tossalet, Bercull, el Moral, la Pobla, Sant Joanet, esta botella de vi, de vi, vite, tata, tata, vitapota, vitapote. M'enganxo. Diu que enganxa més que un ganxo. Diu dos ganxos. Diu no. És collons d'un mico que n'enganxen 1000 i pico. Anem a fer-vos una jota. Una jota. Quina jota fem, millor? La que vulguis. Així està Blasco Carlitesco. Fem la de...